Ay, ya. No sé yo. No. No fiquis el nas on no et demanen. Un ocell se'n va volant, volant, sempre volant. Ets l'esperança que tots nosaltres confiem en tu. Estic preparat, aquest gran repte guanyaré. Sé que si perdo, vosaltres també perdeu. Som valor i força, concentració, tres coses tinc a la ment. T'has d'enfrontar amb mi endavant, mirar els ulls, no et tinc cap por. Estic segur, pots lluitar, doncs aquí em tens. Ha pogut finalment alliberar la seva ràbia en Son Gohan? Què et penses, doncs què et penses, aquí, aquí, aquí em tens.